buscava canvi de 50. Fa un taxi, que no... Perdona, però no he trobat... Cony, Tomàs, què fots? Si em permet el bitllet... Ramon, tu em vas liar. No, et vaig pagar el que van dictar les lleis. I jo les lleis me les passo pel forro dels collons. Toscana és una comèdia que explica la història d'un crític culinari que camí de la clínica d'inseminació artificial on l'espera la seva dona per fer una in vitro, i portant ell un pot d'esperma a la butxaca, té un petit accident amb la Vespa i acaba entrant a un restaurant a demanar canvi per un taxi, amb la mala fortuna de coincidir amb un expinxe que reclama el seu finiquito a punta d'escopeta. No? La madre que lo parió. ¿En qué lío se ha metido este ahora? Mans amunt, que les pugui veure. Però qui et penses que ets, el Bruce Willis? Com si no fos suficient el dolor de no poder veure el meu fill des de que la Heidi em va donar la patada al cul. La Heidi és la meva ex. Viu a Florència, però és sueca. Sé que fa riure que es digui Heidi, però no té lloc. No fa riure. Home, una mica sí. La pel·lícula, un dels temes principals, si no el principal, és la paternitat, no? Mostrat, evidentment, amb aquest pot d'esperma que no acaba d'arribar al seu lloc, no? Al seu destí, d'aquest personatge que té molts dubtes, no? No només és no només no arriba al seu destí per les raons físiques que no el deixen avançar, no? Que està amagat i està segrestat aquest personatge i aquest pot d'esperma, sinó també per els conflictes interns d'aquest personatge que té dubtes, no? Enfront a un pas com aquest de la paternitat, no? Cariño, no sé on estàs. Tu només havies de cascar-te-la i ficar-ho en un potet, joder. Això què és? Què és això? Per la meva dona. Un regal. Això és un regal? Que susto! Vale que és coral, però el protagonista per mi és aquest personatge que ens posa en aquesta situació i que fem un viatge amb ell amb molta empatia cap a ell, no? Que sigui un tio desequilibrat i anem descobrint el perquè. I estem com que al principi marxaríem, canviaríem de vorera, no? Però després fas, ai, me l'emportaria a casa. És molt bonic, no? I això és gràcies a la interpretació de l'Edu. Jo tenia moltes ganes... Jo sé que és un còmic estratosfèric, però jo sé, també tenia la seguretat de que podria tractar la comèdia amb el drama que necessita aquesta pel·lícula, no? Yo creo que deberíamos centrarnos en el tema del chaval, en Albert. ¿Ese quién es? Tu hijo. Walter. ¡Walter, coño! Perdón. Nunca he hablado con él. Tú estarás a dieta, pero yo te veo bien. Pues yo a ti no, fíjate. Los espermatozoides son lents y pocs. Más espatlles. Això és de bojos. La pel·lícula ha circulat, s'ha vist a tot l'estat, no? A molts llocs. Esperem que funcioni també i que viatgi per fora, a festivals i tal, i ara el cicle Gaudí també és la guinda, no?, del pastel per nosaltres, perquè és arribar a molts llocs, no?, i en cine, no?, en projeccions, ja no dic per la pantalla gran, sinó per veure una pel·lícula en comunió amb altra gent, no?, que és lo xul. Els veïns s'hauran sentit els trets. Cago en la puta. Això pot acabar amb tragèdia. Quant temps fa que tens el restaurant? 6? 10? 9? No, sí. Què més dones?